Bona tarda, Sebastià. Bé, primer de tot, com estàs? Com esteu? Bona tarda, Sara. Bé, en aquests moments estem bé. Estem confinats, com la majoria de la població, però des de la vessant de la salut podem considerar que estem bé tant els membres de la Junta com els col·laboradors, personal administratiu, comitès tècnics i també les seves famílies. No tenim coneixement d'incidències serioses amb el Covid-19, almenys a l'entorn més proper, més enllà d'algun quadre simptomàtic amb algun dels nostres coneguts. Que bé, no em pot alegrar més sentir això. M'he assabentat que organitzeu una competició online. Com neix la idea? Sí, la Federació Catalana posa en marxa una proposta de competició online. L'iniciativa sorgeix a partir d'una idea original del Comitè Esportiu de la Federació per tal de mantenir l'activitat dels nostres federats en uns moments en els que el confinament és obligat, seguint les directrius de les autoritats esportives i també les sanitàries. Volem proposar en aquest sentit una iniciativa factible de ser executada des de les nostres zones de confinament, una iniciativa lúdica, esportiva, i que suposi tanmateix el poder seguir mantenint una mínima activitat física. Sona realment bé. Com funcionarà i en què consistirà? Proposem que qualsevol dels nostres esportistes federats puguin enviar un vídeo amb una coreografia de ball, una coreografia individual solo, per tal d'ajustar-nos a la situació sanitària actual. Pot ser de qualsevol especialitat: jazz, show dance, flamenco, hip-hop, sincro llatí, tango, caribeny, line dance. La durada màxima té que ser d'1 minut 30 segons, incloses salutacions, entrades, sortides. El vestuari serà el de les competicions oficials habituals. Els vídeos, en format MP4, s'hauran d'enviar abans del 26 d'abril al mail de la Federació amb la seva identificació i dades completes. Les coreografies seran avaluades per un jurat i seran premiades en el marc dels Campionats de Catalunya multidisciplinars, tot en funció de l'afectació del Covid-19 per les dades assenyalades. Genial, queda molt clar. Des de que tots romanem a casa donant suport a la campanya Jo em quedo a casa, com s'està treballant des de la Federació? La Federació Catalana de Ball Esportiu està treballant coordinadament amb la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, que tanmateix està en contacte amb la Secretaria General de l'Esport, per tal de poder garantir, en la mesura del possible, les competicions previstes en el nostre calendari. També estem en contacte amb la Federació Espanyola de Baile Deportivo a efectes de coordinació del calendari quan sigui possible la reanudació d'activitats. A nivell de gestió, el personal administratiu, així com la junta directiva, treballem des dels nostres domicilis via teletreball i amb reunions per videoconferència, com no podia ser d'una altra forma en aquests moments. Les reunions de treball, també amb els diferents comitès, són per via telemàtica. És a dir, que no pareu de treballar per la millora. Perfecte. Passant a la següent pregunta, i tenint en compte que el nostre és un esport minoritari, m'agradaria conèixer quines són una mica les previsions de futur que tens, qui es tenen. El ball esportiu és un esport minoritari. Hem d'assumir aquesta condició com la de molts altres esports. Quan parlem d'esports, sovint pensem en els més emblemàtics, aquells que omplen les notícies de tots els mitjans d'informació, com són el futbol, el bàsquet, el tenis. Però al nostre país tenim prop de 70 esports federats, cadascun amb els seus practicants, els seus clubs i la seva estructura pròpia. Els esports minoritaris necessitem fer tots d'un replantejament de la nostra estructura, dels nostres requeriments i de com funcionem. En aquest sentit, el Covid-19 pot semblar com el detonant d'un desmantellament, si més no, dels esports minoritaris, però jo diria que no és exactament així. L'esport federat fa temps que està dissenyant el que té que ser el seu futur immediat. En aquest sentit, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya és impulsora d'una sèrie d'iniciatives que tenen per objectiu disposar d'altres vies de finançament, ja que de no fer-ho així, molts dels nostres esports
estarien condemnats a la desaparició. Hem de ser capaços de fer canvis estructurals importants de cara al manteniment, la supervivència i el creixement de tots els nostres esports. Seria una llàstima que pogués arribar a desaparèixer el nostre esport. Bé, d'altra banda, creus que la situació pot posar en risc la motivació dels esportistes? Preveus baixes per la tornada? Hem d'assumir que la situació no és ni serà fàcil. Segurament si aquesta pregunta la féssim a un polític, la seva resposta seria que un cop passada la crisi, d'aquí 3 o 4 mesos, tot tornarà a ser igual. Però nosaltres no som polítics, sinó gestors esperonats per treballar per allò que ens agrada. Sí, preveiem baixes, perquè de nou ens tocarà viure situacions econòmiques dures com hem viscut al passat, però confiem que siguin les menys possibles. Per això la Federació treballarà perquè tot el que vulgui ballar ho pugui fer i perquè, com sempre hem defengut, que l'economia no sigui responsable de que ningú deixi de practicar aquell esport que tant estima. Som on som. Tenim la primera federació de ball constituïda al nostre país per la tenacitat i l'empenta d'un col·lectiu de persones que varen crear un projecte que és el que ens ha permès arribar fins aquí. Hi ha territoris importants del país que encara no tenen federació de ball, mentre que fa quasi 13 anys que gaudim a Catalunya d'una federació pròpia, la primera constituïda a aquest país, constituïda pels clubs més importants i també pels millors esportistes, formen part de la seva estructura. Reconduïm la situació. Si monstres com són el futbol estan amenaçats amb uns ingressos extraordinaris que ara deixaran d'ingressar, nosaltres, amb estructures molt més modestes, podem estar millor preparats per una economia de subsistència. El que sí necessitem, però, és la confiança, la motivació i el suport de la nostra gent. Com ha afectat el Covid i les mesures establertes en el calendari esportiu? Hem hagut de suspendre totes les competicions previstes pel mes d'abril i maig i s'han hagut d'ajornar. En principi hem definit unes noves dates, encara que en aquests moments depenem del pla de retorn a la normalitat que hauran de dictaminar i decretar les autoritats esportives i sanitàries en el decurs dels propers dies. Tan bon punt com sapiguem quin és el marge de maniobra que disposem no solament el ball esportiu, sinó totes les altres federacions, comunicarem oportunament per tal de que tots els nostres esportistes, els clubs i estructura en general es puguin preparar per les noves propostes de dates. Bé, estarem atents davant possibles canvis i novetats. Per continuar, m'agradaria preguntar en quina mesura ens beneficiarà o ens pot beneficiar el Pla Marshall per a l'esport que ha presentat l'UFEC. Dir per aquells a qui encara no els ha arribat la notícia que es tracta d'un pla de recuperació global que pretén ajudar entitats, a més de professionals i practicants, ja que la situació està resultant realment dramàtica per tot el sector. Bé, el Pla Marshall va ser una iniciativa que van prendre els Estats Units per ajudar a l'Europa occidental després de la gran debacle de la Segona Guerra Mundial. Va suposar una injecció econòmica important per tal de lograr la recuperació d'aquests països. Per similitud, parlem ara, o la UFEC parla ara d'un Pla Marshall que el que pretén és poder dinamitzar, poder recuperar el teixit esportiu d'aquest país, però des d'una visió integral. Són mesures transversals que el que pretenen és integrar a cadascun dels àmbits que participen en la gestió i en la pràctica de l'esport. En aquest sentit, el Pla Marshall desenvolupa una sèrie de 4 pilars bàsics que es basen en la digitalització, en la fiscalització, també en plans d'ocupació específic i de finançament. Amb el conjunt d'aquestes 4 pilars
integrats, vertebrats d'una forma mancomunada amb tots els esports. Es pretén fer realment un pla de xoc i un pla de reactivació del que és l'estructura esportiva, perquè sense aquesta postura, sense aquesta mesura, realment seria molt difícil de poder sobreviure, en especial aquestes activitats, aquests esports minoritaris com són el ball esportiu. Definitivament una molt bona idea. Esperem que tingui el seu efecte. I res, per acabar, un últim missatge que t'agradaria fer arribar al col·lectiu? Què diria jo per acabar? Diria que som un país acostumat a lluitar pels nostres objectius, els nostres ideals, per allò que creiem i defensem. Faig una crida al treball conjunt de tots els actors del nostre esport, practicants, tècnics, jutges, entrenadors, clubs, escoles. La recuperació és i serà possible. Com tants altres estaments de la societat actual, ens hem de reinventar. Ho podem i ho hem de fer. I per aquest objectiu us necessitem a tots. Gràcies i endavant.